Hola, molt bon dia a tothom. Soc la Montserrat Monge i en nom de la Biblioteca de Ciència us dono la benvinguda a aquesta xerrada sobre els missatges del món microscòpic. És la primera activitat dintre del que enguany a la biblioteca hem anomenat la tarima de la BCT, un nom genèric que englobarà aquest any el seguit d'activitats de divulgació científica que volem organitzar. Una xerrada que, a més, també forma part de la difusió de l'exposició que teniu a fora a les vitrines de la biblioteca, missatges del món microscòpic, i que podeu veure fins al 20 de novembre. En aquesta xerrada hi participen l'Adrià Redondo, la Montse Amenós i la Nerea Ruiz. L'Adrià Redondo, que forma part del Servei de Comunicació i de Ciència Oberta del CRAC, ens explicarà una mica el projecte Postals CRAC, que és d'alguna manera la llavor d'aquesta exposició. La Montse Amenós, responsable del Servei de Microscòpia i Imatge del CRAC, ens parlarà de com la imatge pot ser també una eina científica dins de la recerca. I la Nerea Ruiz és estudiant de doctorat al CRAC i ella, juntament amb la científica Núria Sánchez Coll, són autores d'una de les fotografies que teniu a l'exposició, la titulada Galàxies cel·lulars, i que representa les cèl·lules d'una arrel d'una planta jove d'Arabidopsis thaliana, que és àmpliament utilitzada en el món de la recerca científica. Doncs passo la paraula a l'Adrià i comencem. Benvinguts. Hola, funciona? Sí. Primer de tot, gràcies a tots i totes per venir. Us agraïm la presència perquè efectivament la biblioteca està plena, però és època d'exàmens i per tant l'assistència és complicada. Però us venim a presentar, com ha dit la Montse, l'exposició de missatges del món microscòpic. És una xerrada que farem, com ha dit, tant jo mateix com la Montse i la Nerea. Abans una miqueta, us presentaré una mica del centre, primer el CRAC, venim des d'un centre de recerca que es troba aquí a l'Autònoma i que treballem més de 230 persones, 200 investigadors i investigadores. Fem recerca en genòmica de plantes i també d'animals, en temes que poden ser aplicats com resistència a sequera o malalties, però també en ciència bàsica. I, de fet, és un edifici que, si no sabeu on és, està aquí al costat del SA. Des d'allà es veuen les torres. I sobre aquest projecte en concret, la feina d'un centre de recerca efectivament és produir ciència, però no només produir ciència, sinó també comunicar-la a la societat i apropar-la a tot tipus de públic. I dins d'aquestes accions que fem des de comunicació, una d'elles, que se'ns va ocórrer fa un any, és d'una manera innovadora que no sigui notícies científiques o xarxes, i va ser la idea de les postals CRAC. Aquestes postals, la idea original era utilitzar imatges científiques que tenim en el centre, que són espectaculars a nivell visual, però que tenen una història cadascuna d'elles al darrere per explicar. Aleshores vam fer un concurs intern on tothom del CRAC podia participar presentant les seves imatges, i les 5 guanyadores, que són subjectivament les que vam considerar millors, van ser les escollides per generar aquestes postals, i cadascuna d'elles, a més, no és una postal a l'ús, sinó que té una història al darrere. És com una postal dirigida a tu, a la persona que la rep, i explica un tastet de la ciència, i amb un QR també a la pàgina web on pots trobar més informació sobre aquesta imatge, sobre la recerca per aconseguir aquesta imatge. Aleshores, fins aquí, teoria, és el projecte de postals CRAC, que, per cert, vam aprofitar per al llançament de les postals una data simbòlica com és Sant Jordi, perquè vam distribuir-les en biblioteques i llibreries. De fet, vam enviar més de 5.000 postals a unes 50 llibreries, si no m'equivoco, i altres biblioteques, i realment va tenir molt d'èxit. Aquí podem veure alguns exemples. I des d'aquesta idea, el personal de la biblioteca, i la Montse en particular, ens van suggerir: i si donem continuïtat a aquest projecte que realment ha tingut molt èxit
en un altre format, perquè nosaltres tenim aquí una exposició mensualment i estaria molt interessant que fos sobre les postals. I efectivament vam fer impressions en gran d'aquestes imatges i a més les vam acompanyar amb un seguit de panells i textos explicant les persones que hi ha al darrere d'aquestes imatges, la ciència que hi ha al darrere, com aconseguir-les. I fins aquí la meva part, jo crec. Deixo pas a la Montse per explicar des del servei de microscòpia com s'aconsegueixen aquestes imatges. Bé, doncs això jo us explicaré una miqueta com funciona el servei de microscopia i la feina que fem al dia a dia. Aquí, com veiem, jo crec que ja ha passat el vídeo o no? Si no, passem. Aquesta és la sala dels microscopis confocals. Són els microscopis que us explicaré una miqueta avui. També tenim altres microscopis més senzills, com d'epifluorescència o lupes estereomicroscòpiques. Però els 3 microscopis confocals, que són de gran ús, són els microscopis que sobretot són equipaments molt cars i que estan en el servei a l'ús de tots els investigadors, ja sigui interns o externs. De fet, ens agrupem en diferents serveis científics en el CRAC. Nosaltres, jo soc la responsable del servei de microscopia, però en tenim altres, i la funció d'aquests serveis científics és ser d'utilitat a tots els investigadors, ja que podem aconseguir a nivell de centre un equipament que és car, que és difícil d'utilitzar, que en cada servei hi ha un tècnic especialista que contribueix en la formació als usuaris, manteniment d'equipaments, suport en general. I sí que m'agradaria explicar-vos una miqueta què tenen d'especial aquests microscopis, els microscopis confocals, que igual algú sona però igual no. Són microscopis de fluorescència que tenen la llum que il·lumina la mostra, és un làser, són llum intensa, monocromàtica i que ens permet fer talls òptics. Al CRAC sobretot ens agrada treballar en vivo perquè hi ha grups que es dediquen a desenvolupament o que es dediquen a estrès, a biòtic o biòtic, llavors necessitem tenir les mostres vives i anar seguint què és el que passa. Llavors aquí tenim un exemple, és una cèl·lula, és un protoplast que en diem que és una cèl·lula vegetal que se li ha digerit la paret cel·lular i queda així, una cèl·lula que és realment una esfera. Aquí veiem que tenim un marcatge en verd, que és una proteïna fluorescent, que després també us explicaré una miqueta en què consisteix, i tenim l'autofluorescència dels cloroplasts, aquestes boletes vermelles que veiem, és la clorofil·la. Aquestes imatges les podem representar de diferents maneres. Una d'elles és això, és una galeria. També podem agafar totes les imatges perquè ens donen una informació en Z. És com talls físics, però sense haver de modificar la mostra, són talls òptics en aquest cas. I podem fer una projecció, que és com la que tindríem aquí, agafant tota la informació en 3D que hem obtingut i posar-la en una 2D. També ho podem representar d'altres maneres, que són una miqueta més complexes. Podem fer algunes animacions 3D que ens permeten analitzar on trobem la nostra proteïna o molècula d'interès, fora d'una estructura, dins de la cèl·lula, dins d'un altre, el nucli. Aquí tenim una cèl·lula vegetal d'epidermis de tabac i la veiem marcada en verd, i això també l'autofluorescència que ens donen els cloroplasts, que a vegades molesta una mica però a vegades ens ajuda també com a marcador per veure, per situar-nos on pot estar la nostra proteïna d'interès. Aquí tenim les imatges, les imatges que us parlava l'Adrià, que van com guanyar el concurs aquest que van fer, i ells, aquí els companys de comunicació van fer una bona feina i sobretot en aquest cas es van com una miqueta centrar de moment a triar unes imatges boniques. Podríem dir que gairebé eren imatges artístiques, imatges que ens despertaven una emoció o ens despertaven ens agrada, no ens agrada, que bonica, que interessant, però realment al CRAC no busquem imatges artístiques, no busquem imatges que siguin boniques. Si ho són millor, poden acompanyar un text, poden acompanyar alguna recerca, però la idea és que aquestes imatges no siguin només que bonica és, com aquest quadre de Van Gogh, que és una fotografia, diguéssim, del quadre que ens pot transportar en un
ambient nocturn, tèrbol o així, ens desperta una emoció, però el que volem és treure dades d'aquestes imatges científiques. Una imatge científica digital, que és com les que agafem avui en dia, està composta de píxels, que és la unitat mínima que composa aquestes imatges, i cada píxel té una dada, té una informació. Aquí seria una imatge que és binària, una imatge que només té blancs o vermells, en aquest cas o negres, que seria 0,1, però també tenim imatges amb escales de grisos, imatges RGB de colors, i cada píxel d'aquest ens dona una matriu numèrica, i nosaltres aquests números són les dades que obtenim i que després podem analitzar. Per què és tan important analitzar les imatges? Doncs fins i tot últimament hi ha un nivell professional que està sorgint, que és analista d'imatge digital, ja que en el món de la microscopia necessitem persones que ens ajudin a crear processos per analitzar d'una manera objectiva totalment les imatges, perquè a vegades el nostre ull ens pot enganyar i això pot destruir realment el resultat d'un experiment. Aquí, per exemple, si segurament us pregunto a vosaltres quants colors veieu aquí, si us imagineu que esteu fent un experiment i teniu una imatge amb aquest tipus de coloració i busqueu quants components podíem trobar aquí, segurament em diríeu que n'hi ha una de vermella, una de fúcsia, una de blava, verda, com groga, però si anem passant, agafem, retallem, us he agafat dos trossets d'aquestes hèlixs i veiem que el que és blau o verd en realitat és el mateix color. Realment afecta bastant el context a vegades de la imatge, o moltes vegades estem predisposats a veure allò que ens interessa. Aquí tenim, segurament si veiem aquesta imatge així, sense fer cap anàlisi, podríem dir que la banda d'allà de la barra és més clara que la banda d'aquí, però realment quan tallem i ho posem junt, realment veiem que és el mateix color. En canvi, podíem arribar a una conclusió errònia. Per això és tan important l'anàlisi de la imatge. Igualment és això el que us deia. Segurament, si estem analitzant alguna estructura que amb el tractament ens interessa que augmenti de tamany, potser podem arribar a veure-ho. La fletxa de dalt és molt més llarga, no que la de baix, o almenys visualment ho sembla. Però llavors, si realment ho fas una línia perpendicular, veus que són igual, exactament. També passa amb els cercles del mig. Sembla molt més petit el que està envoltat de cercles grans, però tenen exactament el mateix tamany, els dos. Per tant, és molt important que no només mirem les imatges, sinó que després les analitzem i puguem extreure unes dades. Aquí us ensenyo una miqueta com seria el procés, el cicle del tractament d'imatge i anàlisi per poder extreure unes dades. Nosaltres imagineu-vos que tenim un problema biològic, aquesta planta que no ens creix i volem saber per què, o li estem fent un tractament de sequera i volem analitzar, en aquest cas, si té més nuclis o menys, o sigui, més cèl·lules o menys. Doncs ens n'anem a agafar imatges. Per tant, el nostre disseny experimental serà d'unes sèries d'imatges i aquestes imatges les podem analitzar per poder extreure unes dades quantitatives. Les dades que podem treure poden ser morfomètriques, simplement l'àrea, la llargada, la posició, l'orientació, o també poden ser densitomètriques, o sigui, podem saber si hi ha més presència o menys d'un compost segons si hi ha més color o menys color. I això ens porta a obtenir una taula d'Excel, diríem, una taula on tenim unes dades i aquestes dades ens ajudaran a resoldre la nostra hipòtesi inicial que teníem. Però què passa? Les cèl·lules, diríem, són transparents. Si no les contrastem amb res, si no els hi posem alguna tinció o algun marcatge, no les podem percebre sota el microscopi. Llavors us volia introduir al món de les proteïnes fluorescents. Al CRAC utilitzem molt aquestes proteïnes fluorescents perquè ens permeten ser com de biomarcadors, anar seguint alguna molècula d'interès i in vivo, no li estàs posant de fet cap tint que pugui ser tòxic o que pugui alterar el comportament de la cèl·lula.
Les proteïnes fluorescents ja es va començar, la seva troballa ja va ser als anys 60 per un japonès, de fet era biòleg marí, i va veure que hi havia unes meduses que al fons marí donaven una llum fluorescent, tenien una bioluminescència, i llavors sobretot les tenien aquí, això és com un tall del paraigües que té la medusa, i aquests puntets eren zones de fluorescència i va ser capaç d'extreure aquesta proteïna. I aquesta proteïna es va veure que il·luminant-la amb llum ultraviolada ens donava una coloració verda. Aquesta proteïna GFP fa com aquesta forma així com de cilindre i el cromòfor està dintre, o sigui els aminoàcids que donen lloc al cromòfor està dintre. I això dels anys 60, un dia també un altre investigador nord-americà va anar a una xerrada que es parlava de proteïnes fluorescents i va pensar que també podia utilitzar en els seus experiments perquè ell treballava amb C. elegans, que és com un cuc, que és molt transparent, que va molt bé realment per fer experiments a laboratori, perquè creix molt bé, perquè és transparent i això ens ajuda molt sobretot a la microscopia, i va ser capaç de clonar els gens que generaven aquesta proteïna fluorescent, els va introduir a les gònades i va ser capaç de crear, aquí us senyalo, cuquets d'aquests que eren verds fluorescents. I això ja era cap a finals dels anys 80, però això va seguir també, a part de, posteriorment, es va veure que també la discosoma, que és una anèmona que també tenia fluorescència, en aquest cas vermella, doncs entre la proteïna verda i la vermella, que m'he anat massa cap allà. El Roger Thiessen també va aconseguir modificar les proteïnes per crear diferents colors. Llavors tenim aquí diferents colors, una gran paleta de colors que deriven o ja sigui de la GFP o de la vermella, de la discosoma, i això sí que ja va obrir un gran ventall perquè podies marcar no només una estructura, sinó moltes i veure les seves interaccions. I tot això, aquest treball d'aquests investigadors, d'aquests 3 investigadors, que van des dels anys 60 fins als 90 i escaig, doncs van ser guardonats amb el Premi Nobel de Química el 2008. Per això veieu que la recerca és alguna cosa que es treballa en comunitat i que es va passant d'uns investigadors als altres. A part de les proteïnes fluorescents també utilitzem altres tècniques com poden ser tincions específiques. Aquí he fet un petit esquema d'una cèl·lula vegetal, en aquest cas, que seria les tincions van directament a tenyir aquell component que ens interessa tenyir. I aquí hi ha unes imatges, utilitzem molt el iodur de propidi, que és una tinció vermella, que si la membrana cel·lular està intacta es queda fora, ens ajuda molt a distingir cèl·lula a cèl·lula. També veiem les GFPs, les proteïnes fluorescents. Aquí dalt en blau ens ha marcat també en una cèl·lula d'epidermis de tabac el reticle endoplasmàtic, que es veu aquí aquesta xarxa. I després tenim aquí una cèl·lula de l'epidermis de ceba, que també la tenim en GFP. I a part de les proteïnes fluorescents i les tincions, tenim tot el món de la immunohistoquímica, que ens permet també amb anticossos que s'han dissenyat contra antígens específics que ens interessa detectar. Hi ha 2 tipus de la immunohistoquímica o citoquímica, depèn si és amb teixits o és amb cèl·lules. Tenim la directa, que té l'anticòs ja que s'uneix a l'antigen i ja té un fluorocrom, que el podem veure, o la indirecta, que necessitem un anticòs primari, que és el que detecta, diguéssim, l'antigen, i un secundari, que és el que té el fluorocrom. I bàsicament és això, simplement que és unes tècniques molt específiques. Aquí tenim una imatge de la meva tesi ja fa uns quants anys i anys que té, i es pot combinar realment diferents tècniques de tinció. Aquí tenim els nuclis marcats amb TAPI i llavors detectàvem una pectina que hi havia en la paret cel·lular, en verd. I res, ara ja per acabar, una miqueta explicar les imatges que teníem aquí a l'exposició. Aquí són proteïnes fluorescents, en el que marcava uns cossos d'inclusió. L'hem posat en lila, però
com que obtenim imatges monocromàtiques, la podem posar en el color que ens interessi. Així era més artística, en color lila que no en verd. Aquí tenim grans de pol·len. I ara aquesta ja és la imatge de la Nerea, que ja així us dono el relleu, que és la que ella va fer amb el confocal del cranc. Bé, doncs una mica l'objectiu del que jo us explicaré avui és que pugueu entendre per què vam acabar fent aquesta imatge, no? Una mica com el perquè de la recerca que ens va portar a produir aquesta imatge de microscopia confocal. A veure? Exacte. Aleshores, ja m'han presentat abans, però jo soc un estudiant de doctorat del CRAC, que és el Centre de Recerca en Agrigenòmica, i al CRAC realment la recerca es divideix en diferents programes científics. Tenim la gent que estudia més el desenvolupament de les plantes, uns altres que fan més biologia sintètica, i jo estic en un grup que es troba dins del programa de respostes a l'estrès de les plantes. Perquè sí, les plantes també s'estressen, i quan diem que les plantes s'estressen ens referim a quan es troben en situacions que poden ser adverses per les seves funcions vitals, és a dir, situacions que si persisteixen en el temps o són molt intenses, doncs poden acabar produint la mort de les plantes. Aleshores, normalment parlem de dos tipus d'estrès diferents. L'estrès biòtic, que és el que està format per exemple, per diferents microorganismes, per bacteris, virus que infecten les plantes, però també per insectes. I després tenim l'estrès abiòtic, que seria aquell que el produeixen les condicions, per exemple, la sequera o una temperatura molt elevada o, per exemple, un dèficit de nutrients, és a dir, qualsevol estrès que no estigui format o que no estigui causat per un altre organisme. Aleshores, les plantes, a diferència dels animals, són el que en diem organismes sèssils. Sèssils vol dir que estan allà i no es poden moure, d'acord? Els animals i altres éssers vius, quan perceben, quan noten una situació d'estrès, són capaços de marxar. Les plantes no. I això ha fet que hagin desenvolupat moltíssimes estratègies per poder respondre, per poder tolerar aquestes situacions d'estrès. Algunes de les estratègies de tots us sonaran, que serien les adaptatives. Les plantes han evolucionat per poder, per exemple, fer front al dèficit d'aigua, com podria ser el cas dels cactus, que en lloc de tenir fulles tenen les espines. També, per exemple, l'obertura i el tancament dels estomes, que són aquestes estructures que veiem a la imatge de baix, i moltes altres. En el nostre cas, en el cas del CRAC, sobretot el que fem és recerca molt bàsica, recerca dels mecanismes moleculars que hi ha al darrere d'aquestes adaptacions de les plantes. Llavors, quan parlem de les respostes més moleculars, doncs, per exemple, podria ser l'activació o l'apagament, no sé com dir-ho en català, de gens concrets, la producció de proteïnes que puguin ajudar les plantes a resistir millor diferents situacions i moltes altres coses. Aleshores, en el cas del meu laboratori concret, el que ens interessa és tota la part de les proteïnes, d'acord? Concretament ens interessa saber com les plantes són capaces de mantenir l'homeostasis de les proteïnes. Aleshores, ja sé que estic començant a utilitzar paraules, però l'homeostasis podria ser, vol dir com s'asseguren les plantes que totes les proteïnes estiguin estables, i que estiguin funcionant per tal que les plantes sobrevisquin. I això per què? Doncs perquè quan estem en situacions d'estrès, com per exemple un cop de calor, una de les primeres coses que passa és que les proteïnes el que els passa és que es desnaturalitzen, que diem, perden la seva forma correcta, i aleshores això pot tenir diferents problemes. Si les proteïnes perden la seva forma, una de les coses que els passa és que s'agreguen. Llavors, crec que ara us he posat una imatge... no, us l'he posat després, però em salto això. Aleshores, això, perquè m'entengueu, us sonarà a tots, és un cervell amb Alzheimer. L'Alzheimer
el que causa l'Alzheimer és l'agregació, la compactació de les proteïnes. Llavors, ara torno enrere, les plantes, les cèl·lules de les plantes, així com les cèl·lules animals i de diferents microorganismes, perquè aquí estem parlant de recerca molt bàsica i de coses que en realitat són compartides per éssers vius molt diferents. Aleshores, les cèl·lules tenen molts mecanismes per assegurar-se que les proteïnes es mantenen ben plegades per tal de poder dur a terme les seves funcions. No entraré en detalls, però com podeu veure hi ha moltíssimes coses, perquè, com us he dit, quan les proteïnes no estan ben plegades, poden provocar l'acumulació d'agregats, agregats de proteïnes tòxics. En el cas dels humans, ja us he dit que hi ha diferents malalties que estan provocades per això, l'Alzheimer, el Parkinson, l'ELA, totes aquestes estan causades per l'agregació de proteïnes, i en el cas de les plantes sí que és veritat que no tenim malalties com a tal que puguem dir l'agregació de tal proteïna causa aquesta malaltia en les plantes. No tenim una relació tan directa, però òbviament sabem que el fet que s'agreguin les proteïnes és tòxic per les plantes. Però les plantes són extremadament eficients a l'hora de netejar aquests agregats. I això és el que ens interessa al nostre laboratori, saber com s'ho fan les plantes per sobreviure, per ser capaces de tolerar situacions adverses tan extremes. Perquè jo què sé, per exemple, si de cop i volta la temperatura puja 10-15 graus, com ens pot passar ara amb el canvi climàtic, doncs necessitem saber quins mecanismes tenen les plantes per fer front a això. I aleshores, en el meu cas concret, la meva tesi, que ja l'estic a punt d'acabar, per sort, s'ha centrat en un dels mecanismes que seria els condensats biomoleculars. Aleshores, la Montse abans ja us ha posat una imatge d'una cèl·lula, però com suposo que ja sabeu, dins les cèl·lules trobem orgànuls, trobem compartiments, per dir-ho així, molt diferents. Els més ben estudiats, que si tireu enrere del que us van explicar a l'ESO, el batxillerat o a la carrera, doncs són aquells que estan envoltats per membranes, com per exemple el nucli, que és on trobem tota la informació genètica de les cèl·lules, o els mitocondris, les fàbriques d'energia que es diu. Però a mi, concretament, els que m'interessen són aquells compartiments que no estan envoltats per membranes, que és el que coneixem per condensats biomoleculars. Aleshores, per què ens interessa això? Doncs perquè ja fa uns quants anys que els científics han vist que quan hi ha una situació adversa per les cèl·lules de cop i volta s'omplen d'aquests condensats biomoleculars. I sabem que aquestes proteïnes que de cop i volta perden la seva forma correcta, doncs s'acumulen en aquests condensats biomoleculars. Aleshores, els condensats biomoleculars és una cosa que no només s'ha descrit i estudiat en les plantes. La cèl·lula que trobem aquí és una cèl·lula de l'epidermis d'una planta, que veieu que té així com una forma de flor, tenen una forma molt característica, però aquí també veiem cèl·lules d'animals, bacteris, vull dir que és una cosa que s'ha descrit en molts organismes diferents. I en aquests condensats biomoleculars no només trobem les proteïnes, sinó que trobem altres molècules com el DNA o l'RNA. Aleshores, en aquesta diapositiva hi ha molta informació, però bàsicament el que jo vull és que us quedeu amb la idea que aquestes boles que es formen en una situació d'estrès acumulen diferents molècules que les cèl·lules volen protegir per tal que la situació d'estrès no provoqui que es pleguin malament, que s'ajuntin, que s'agreguin, i que això acabi produint la mort de la cèl·lula. Aleshores, la proteïna que porto 4 anys estudiant és la metacaspasa 1, que ara us he ficat com l'estructura d'aquesta proteïna, i en el nostre laboratori el que utilitzem és la planta model Arabidopsis. En el cas de la recerca de malalties humanes s'utilitzen els ratolins com a organisme model i nosaltres tenim l'Arabidopsis thaliana, que en realitat és una mala herba, però té de bo que la podem cultivar. No necessita gaire espai, va molt ràpid, en 2 mesos ja fa tot el seu cicle vital, produeix moltíssimes llavors, llavors és la planta que acostumem a utilitzar. Aleshores, jo m'he centrat en aquesta proteïna d'aquesta planta perquè vam descobrir que és una de les proteïnes que se'n va en aquests condensats biomoleculars. Aquí tenim unes fotos d'una arrel d'una plàntula de 5 dies de vida d'Arabidopsis thaliana. Aleshores, com la Montse us ha explicat abans, aquí li hem posat la GFP, el fluoròfor, l'hem enganxat, bàsicament, a la nostra proteïna. Aleshores, quan la nostra proteïna s'està expressant, la veiem aquí en fluorescència perquè està unida a la GFP.
I com podeu veure aquí, en una situació normal, és una proteïna soluble, d'acord? Els ulls que veieu allà són els nuclis i la resta seria el citoplasma de les cèl·lules. I la proteïna és soluble. Ara bé, quan de cop i volta pugem la temperatura, la nostra proteïna ràpidament forma aquestes boles que, no només amb això, amb altres experiments vam saber que eren aquests condensats biomoleculars. I aleshores la següent pregunta, clar, era què està fent aquí exactament? Perdoneu, també, o sigui, no només amb el cop de calor, però també vam veure que en una altra situació d'estrès, que és l'envelliment, que aquesta potser està més relacionada amb el que coneixem d'humans, de l'Alzheimer, el Parkinson, doncs les plantes també envelleixen i també veiem la formació d'aquests condensats. Aleshores, això d'aquí és un experiment in vitro, que diem, que és un experiment que ens va permetre saber quina és la funció, l'activitat de la nostra proteïna. Perquè, clar, volíem saber exactament què estava fent en aquests compartiments. Aleshores, aquí vam agafar la TTR, és la transtirretina, un nom una mica complex, però bàsicament és una proteïna humana que causa amilodiosi, perdoneu, és que traduïda d'anglès al català és complicat, però bàsicament és una proteïna que se sap que causa greus patologies en humans i les causa quan s'agrega, d'acord? Quan forma aquests agregats proteics tòxics. Llavors, in vitro, és a dir, això fora de les plantes, ho vam fer dins de tubets, si li afegíem la nostra proteïna era capaç de netejar completament aquests agregats tòxics. D'acord? Per tant, amb aquest experiment vam poder arribar a la conclusió que el que està fent la nostra proteïna és netejar proteïnes agregades, per tant, proteïnes tòxiques. I sabem que ho fa en aquests condensats biomoleculars, d'acord? Com per lligar-ho tot. Aleshores, clar, si de cop i volta tenim una proteïna que té aquesta funció d'eliminar agregats tòxics, vam pensar, i què passa si fem que les plantes generin més quantitat d'aquesta proteïna? Això les farà resistir millor a situacions d'estrès? Doncs sí, efectivament. Aquí, per exemple, us he ficat imatges de dos experiments diferents. Per una banda, el cop de calor. Què passa quan li fem un cop de calor molt fort a les plantes? Doncs les de sota, que fica OEX, que és sobreexpressores, aquestes aguanten molt millor el cop de calor. Ja sé que aquí només us estic ficant les imatges, però si a algú li interessa, tot això està publicat i hi ha més resultats, no només les fotos. I el mateix amb l'envelliment, perquè l'envelliment, tal com passa amb els humans, també provoca l'acumulació d'agregats tòxics i quan sobreexpressem la nostra proteïna, les plantes envelleixen més tard, d'acord? Llavors, bàsicament, aquesta és com la recerca que hem estat fent i ara és on arriba la imatge que tenim aquí fora, que clar, una mica la pregunta que ens fèiem quan vam generar aquesta imatge era, però com podem demostrar que exactament la nostra proteïna està duent a terme aquesta funció de netejar els agregats en aquests condensats? Llavors, vam generar aquí, tenim la nostra planta transgènica que expressa la proteïna en verd, d'acord? Aquelles boles amorfes és la nostra proteïna. Tenim en blau una tinció dels nuclis i llavors tenim en vermell una tinció d'agregats proteics, d'acord? Perquè aquí en microscopia tenim tincions per tot. I bàsicament vam fer el que es diu una colocalització, vam fer fotos de totes les tres coses per separat, dels nuclis en blau, de la nostra proteïna en verd i dels agregats tòxics aquests en vermell i volíem veure si colocalitzaven o no. Llavors aquesta és la història darrere d'aquesta imatge que desafortunadament no va entrar dins del paper que vam publicar, però estem contents que sí que estigui aquí en aquesta exposició. I ja està. Si teniu preguntes o el que sigui, perquè sé que potser ho he explicat una mica desordenat, però ja està per part meva. Res, per fer el tancament de la xerrada, primer de tot un parell de coses o tres. Agraïment a la Nerea i a la Montse per haver volgut participar en la xerrada, que ha sigut molt interessant. També a les persones que heu vingut. Ara obrirem torn de preguntes si en teniu alguna, si no passa res, però també molt important el tema del xeu. A les persones que heu assistit us donarem una de les 5 postals a l'atzar, perquè no queden gaires i així les teniu de record. Per tant, si teniu alguna pregunta, endavant. Les imatges en diferents tincions, les treballen com si fossin diferents bandes i fan la composició. És qüestió de... És que vengo de sensor remot
i treballem diferents capes d'informació en diferents bandes i després fem la composició com si fos un RGB. És similar aquesta per fer la superposició de les tres dimensions? Doncs aquí aquesta imatge que està feta en confocal l'agafem, diríem, a la vegada, però amb 3 canals separats. Nosaltres utilitzem la llum, el làser 405 per recollir després a la banda del blau, utilitzem el 488 per excitar el verd i recollir només a la del verd i també fem amb el vermell. I tenim 3 imatges, sí que són 3, però és com una composta de 3 canals. Sí, guai, molt guai. Ho deixem aquí aleshores, gràcies per assistir i esperem que mireu l'exposició si no l'heu vist encara i res més, gràcies.